La llengua catalana està en procés de desaparició. Aquesta setmana hem sabut la notícia que el seu ús com a llengua habitual entre els joves de la capital de Catalunya ha baixat un 10% en els darrers 5 anys. Feu números. Si ara són un 28% de joves catalanoparlants barcelonins, d'aquí 15 anys no n'hi haurà cap. Serà la llengua dels avis, és a dir, una llengua morta. Fa ja uns quants dies que hem sabut aquesta notícia, però fins ara cap, absolutament cap dels dirigents dels partits anomenats independentistes ha badat boca al respecte. És el silenci còmplice de l'esclau amb l'amo que li dona de menjar. No puc deixar de pensar en lo miserables que poden arribar a ser quan tenen davant dels nassos la possibilitat de la desaparició del català i no faran absolutament res per evitar-ho, perquè això significaria haver-se d'enfrontar a Espanya i als colonitzadors que Espanya té a Catalunya. Però el que no us diuen ell, us ho diré jo. Som en perill de desaparèixer com a nació, perquè si es mor la llengua, es mor la nació i ja no hi haurà res per independitzar. Serem simplement un trist territori assimilat i serem espanyols per sempre, per desgràcia. Però el pitjor del cas és que ens estem deixant morir nosaltres mateixos. Reaccionem, catalans, perquè o guanyem la batalla de la independència o ens morim com a poble.